El sector immobiliari de Catalunya tancarà el 2021 amb un creixement que ha permès tornar als nivells previs a la crisi de la Covid-19. El Consell Català dels API ha explicat que la demanda ha crescut a tot arreu, incloses les grans ciutats, però que la demanda habitacional s'ha disparat a capitals de província, ciutats mitjanes ben comunicades i també pobles petits. Pràcticament tots els indicadors ens estan dient que estem als mateixos volums precrisi. En quant a nombre de transmissions, en moltes zones s'ha superat el número de compravendes que es van fer en general. S'està amb 12, més o menys, un 12% més que en molts llocs que el 2019. Un factor que, segons els professionals immobiliaris, ha ajudat a créixer la demanda és que la pandèmia i les restriccions han portat un estalvi forçós, perquè la gent ha deixat de fer coses que abans generaven despeses grans. No podem arribar a la conclusió de cap manera que els preus del lloguer hagin baixat pel fet dels efectes de la llei de limitació de renda, de contenció de rendes. Per què? Perquè la tendència a baixar els preus del lloguer ja es va detectar a finals del 2019, principis del 2020. Era un tema genèric i si ho comparem amb altres ciutats, altres zones que no tenen cap tipus de limitació de preu de lloguer, veiem que han tingut les mateixes tendències de baixar el lloguer que hagi pogut passar aquí a Catalunya. Aquesta inèrcia fa ser optimista a un sector que ja porta dues crisis seguides i esperen que el 2022 sigui molt positiu en l'àmbit immobiliari.